prendre això un cop cada 6 mesos, doncs bueno, no ens passa res. Però si això és que cada tarda prenem això, doncs podem tenir un problema. Bueno. Sí, són 4 cafès d'una sola tirada, clar, diguem-ne. Que això és el màxim que és, es podria... És el que tu prorratejaries, no? Al llarg d'un dia sencer, quasi bé. I ja, Déu-n'hi-do. D'un sol cop. Clar, perquè abans les begudes energètiques... jo almenys la meva generació les associava només al consum amb alcohol, en els locals d'oci, etc, etc, i ara és una beguda a l'uso que pot comprar qualsevol en un establiment. Hi ha l'enquesta aquesta del Ministeri que diu que un 45% dels joves entre 14 i 18 les coneixen, les prenen, les han tastat. No totes són les energètiques, hi ha altres de moda que porten els esportistes i tal. Ja et segueixo, que no porten sucre, les venen com més saludables. Exacte. Però de totes maneres tenen edulcorants i altres tipus de substàncies, no?, que fan que siguin, sí, més i que sobretot acostumen al paladar als gustos dolços i... Qüestió de salut, un podcast que no mata. Hola, tinc 2 fills adolescents i cada setmana m'apareixen amb una beguda nova que està de moda. La meva pregunta és, aquestes begudes són segures?